avui. Els pescadors de la confraria de Cala Ratjada fa un any posaren en marxa un sistema per limitar el nombre de captures de llampuga i, de fet, han aconseguit que el preu es mantingui tota la temporada amb menys exemplars pescats. Vist el bon resultat, els mariners demanaran que les limitacions s'apliquin des de la llotja de peix de Banda. Enguany, la temporada de la llampuga està resultant molt bona pel que fa a les captures. Tot i així, a Cala Ratjada els mariners segueixen imposant-se la limitació de 30 caixes per embarcació de dilluns a dijous i 20 els divendres. Un fet que provoca que moltes barques hagin de tornar al moll abans. Hi ha barques que vull dir, a les 7 i mitja, a les 8, de matí ja han acabat les feines, vull dir, ja tenen el cupó, amb un catxer, amb dos catxers, tenen el cupó i ja han de venir per terra. Això pues, influeix en la bona venta, a més de no sortir dissabtes i diumenges a pescar-la, per això fa que els dilluns, els dimarts, quan hi ha llonja, pues, la llampuga sigui ben fresca, a més de la pescada de dilluns mateix. L'experiència d'aquests dos anys els ha donat bon resultat. Per això, enguany volen donar una passa més i demanaran a la Conselleria d'Agricultura i Pesca que la limitació de captures es faci des de la llotja. Fa dues setmanes que pescam, més o manco el preu s'està aguantant damunt 3 euros, que crec que tot això és beneficiós tant per consumidor com per nosaltres mateixos. I ara, des de la cofradia, hem sol·licitat a OP Mallorca Mar i a la Direcció General de Pesca a veure si podem tenir una reunió i mirar a veure si totes les cofradies podrien dur a terme realitzar un cupo diari. Per avui a Oro Baix està prevista una reunió per fer oficial la demanda de limitació de captures.